Està aquí, al darrere. Va, Hamid, eh? Una miqueta. Sí. Pensava que serien... És amic del Pou. Va! Que fàstic, tio. Nen! Àrbit! Vens, àrbit! Algú porta algú. Tal! Perillós, àrbit! Hamid, més! Gira-la! Van fer la festa allà a l'espai prioral aquell. Al d'entrar ja la cosina diu, podeu demanar alguna base. A la Marc! Sí, una piscina. Mamà, la podrà veure. Targeta, àrbit! Home! Sí, aquí, home! No, però... Que no. Agafa, Àrbit! Àrbit! És targeta! Torna a ploure, vine aquí, fica't aquí fora. I hem girat tota. Bona, Vico, bona! Quins invents. Guillem. Panxa, àrbit, un altre cop, tio! Si la feina ens va fer aquí a la mitja puta. Ivan! Ivan, ve! Vinga, no hi passa res, Guillem, vinga, va. Vinga, Arturo, va. Àrbit! Vital! Porta 4 gols en 3 partits, xaval? Sí? A l'Hospital n'ha de fer 2, també. Així seguits, Vital! A veure, un de què? Dos. Hi havia. Bravo, Garri! Bravo!
Molt bé, Víctor, molt bé, Víctor. Aguanta. Que bé, sigue. Gira. Balta. Punteria. Que bé! No és targeta, això! Bueno, la valoració del partit jo crec que ha estat igualat i el que ha fet decantar la balança cap al Montbrió són petits detalls que nosaltres, sobretot a la primera part, hem fallat cap al final de la primera part. Van ser un partit que el resultat potser sembla enganyós, perquè fins al minut 75 empatàvem a 3, però crec que l'equip també ha notat el que ahir vam jugar aquí a casa, llavors moltes de les persones de l'equip portaven quasi 180 minuts a sobre i això també crec que també ens ha passat factura. Ells sabien el que venien a jugar, ells venien preparats, un equip molt ben preparat, defensivament, tàcticament, i crec que aquests petits detalls que nosaltres, i a part del físic, doncs crec que ha sigut la balança que ha fet que el Montbrió s'emportés el partit. Bé, som molts equips que intentem lluitar, nosaltres tenim el pressupost que tenim, som un equip petit, amb el camp i el poble que tenim 700 habitants, intentem lluitar contra equips que tenen una escola molt bona, equips molt grans, i crec que la lluita serà bonica fins a final de temporada. Esperem seguir a tercera un any més i seguir donant guerra. Bé, ha estat un partit que per nosaltres és bastant complicat, perquè és un derbi, no és ben derbi, però és un derbi local, ens coneixem molt, hem coincidit moltes temporades,
temporades i sempre és complicat venir a jugar en aquest camp per les dimensions, pel tipus de joc que s'hi juga, i crec que hem fet un partit seriós, hem aconseguit mantindre'ls a ratlla. Sí, beneficiat potser que ells ahir van tindre partit i van tenir una miqueta més de desgast físic, però crec que hem estat bastant seriosos, no concedint oportunitats, i després hem tingut la sort en 2 minuts de poder mig encarrilar el partit a la primera part, i després ja ho hem jugat una miqueta més còmodes, tot i que després a la segona part, amb el seu gol al just iniciar, doncs ens hem posat una miqueta la por al cos, però a la mida que hem pogut tornar a agafar el control del partit hem pogut finalment sentenciar. Sí, la veritat és que l'equip avui era un partit difícil. Jo crec que els he dit als jugadors que era un partit per començar a mirar una miqueta amunt o quedar-nos a les posicions de baix, i l'equip estava treballant bé a domicili. Havíem aconseguit un empat a Vallmoll i un empat a Mont-roig i un quasi de victòria a l'Hospitalet on guanyàvem 0-2 faltant 5 minuts i ens vam acabar perdent, però sí que era important aconseguir 3 punts per trencar una dinàmica de 2 derrotes. Hem pogut recuperar jugadors, que estava sent una nostra petita lacra, amb lesions i jugadors que per motius laborals i vacacionals, estacionals, com vulguem dir, no podíem comptar amb ells, i avui s'ha notat una altra vegada aquesta mica de banqueta i aquesta mica de suport que hem tingut, i reforça de cara a la setmana que ve aquesta victòria. Doncs la veritat que aquest inici de temporada, tal com vam començar la pretemporada, que va ser bastant dolenta a nivell d'efectius, a nivell de resultats, vam començar bé la temporada. Sí que estem tenint una miqueta de lacra, com et deia abans, amb el tema dels lesionats i jugadors que podem tindre disponibles. La disponibilitat de la plantilla és màxima, tenim 20 jugadors, però encara no tenim aquesta disponibilitat. Avui has pogut veure que estàvem amb 13 jugadors, però bueno, l'inici de temporada és més que positiu. Ara mateix estem al nivell de puntuació que l'any passat vam assolir amb tota la primera volta. Llavors, per nosaltres, sense treure l'ull que l'objectiu principal és la permanència, doncs tot el que sigui sumar i agafar un coixí de punts amb la zona de baix, doncs és el que a nosaltres ens farà tirar amunt, i a partir d'aquí començar a assolir confiança per poder-nos quedar amb la zona tranquil·la de la classificació, que aquest hauria de ser l'objectiu per nosaltres.